Doncs va començar l'any 2013, a mitjans, perquè teníem venim d'una altra colla castellera, molts de nosaltres, en la qual no podíem desenvolupar tota una sèrie de treballs socials. Per exemple, en el nostre programa social tenim contactes amb gent discapacitada, tenim també contactes amb associació de veïns per fer tallers, per exportar la cultura catalana, en aquest cas la tradició castellera. I això ens era molt difícil fer-ho a l'altra colla. I vam decidir doncs, muntar una altra. Ara, en aquests moments que hem començat, estem molt diversificats. Ens hem vingut al barri del Fondo de Santa Coloma. Dintre de l'àrea social ja el fet de donar a conèixer les tradicions catalanes als nouvinguts. D'altra banda, també volem explicar el que és el fet casteller, els seus valors a la societat. En el món casteller es venen resumits en força, equilibri, valor i seny. Però a part d'aquest, ja per exemple el fet de la germana. Una colla castellera és un grup de persones que tenen molt de contacte entre si. Tenim la cooperació, la superació personal, la superació col·lectiva. Algun castell està format per persones, però s'ha de fer entre tots, el poder ajudar uns als altres. Bé, ara mateix som oficialment colla en formació, no ens hem guanyat el color de la camisa fins que no fem un castell de sis o estiguem preparats per un castell de sis. Aleshores, com a tal, doncs anem de blanc, la nostra camisa és blanca. El 14 de juny d'aquest any és el nostre bateig i esperem aconseguir poder portar orgullosos la camisa verda que ha sigut escollida per elecció popular. És la primera vegada que una colla castellera portarà el color de la seva camisa per elecció popular entre els ciutadans de la ciutat. Tenim preparades moltes, o pensades moltes. Començarem amb una gincana castellera, seguirem amb una polca castellera, mirarem que sigui la polca castellera més gran mai ballada, després faríem un dinar popular amb els castellers i segurament també obert a la ciutadania. Després anirem a fer la trobada per la tarda, 5:45 aproximadament, on vindran els nostres padrins, són les colles de Mataró, Caldes, de Montbui i Badalona, que junts amb nosaltres doncs, aixecarem castells a la plaça de Vila. I quan acabi, doncs, un concert amb grups colomencs, tots de la ciutat. Seguirem amb el que són els projectes socials que tenim. No, el fet de que aquesta colla no és res més faci castell, sinó que tingui un projecte social, fa que mai estiguem parats. Sempre estem fent coses. Aleshores, hem començat aquest any molt forts amb fer tallers castellers a les festes de barri, no res més a la festa major de la ciutat, sinó a les festes de barri, tallers d'aproximadament 2 hores, però també estem en contacte amb l'Ajuntament per poder portar la cultura castellera als col·legis. Ja veurem si ho podem fer dins de l'horari lectiu o bé fora amb les ampes. Això són coses que sí que estan programades i que porten un temps, no és fer-ho d'avui per demà. Llavors, per exemple, en aquestes àrees seguirem.